Nosaltres som un grup de veïns de Sant Feliu de Pallerols que hem volgut tractar els nostres propis residus i fer-ne un recurs. Agafem els residus domèstics de casa i també poda i triturada, posem en compostadors que tenim en dos punts al poble i gestionem un cop a la setmana o així, doncs, mirant la temperatura, que puja als 50-60 graus. Agafem també residus dels restaurants, dels bars i de diferents llocs i així doncs, aprenem que no hem de llençar res, sinó aprofitar tot el que tenim i convertir-lo en una cosa que podem aprofitar.